Gràcies, Pep, per la felicitat que ens has donat i per tot el que has aportat al teu Barça. Gràcies, Pep, per haver perfeccionat un model futbolístic que mai més podrà ser qüestionat. Gràcies, Pep, per haver representat la institució d'una manera tan modèlica, fent bandera dels valors, dels nostres valors, que ens defineixen com a club. Gràcies, Pep, per el teu suport, el teu afecte i la teva estima. L'agraïment del barcelonisme serà etern per al millor entrenador de la història del nostre club.